Sí, totalment. De fet, en el llibre en parlo en un dels capítols i bueno, és algo que també des de la CNT de València, que portem fent col·laboracions en directe i fent assessoria laboral i així, veiem molt clar, no? Perquè els sindicats organitzen a les persones en termes de classe i no de religió, orientació sexual, color de pell, no? Que són les divisions que vol establir l'extrema dreta. Aleshores, sabem, i ho hem comprovat amb la nostra feina, que tenir uns sindicats forts, organitzats, amb consciència de classe forta i que siguin interseccionals i que uneixin a persones de classe treballadora en termes de classe i no de cap altre atribut, és una feina molt potent contra els discursos fragmentadors de l'extrema dreta. La idea aquesta de la que neix el llibre és, com deies, la idea que tothom pot fer la seva aportació independentment de que vulgui o no vulgui posar-se com a primera línia, posar-se en una posició com més confrontativa o més inclús de risc, no? Potser, i que tothom, independentment de les seves possibilitats, temps, capacitats i interessos, pot fer la seva contribució. Una de les coses que creiem que funcionen molt bé i que ens agraden molt, a part de lo del sindicat que comentava el Genís, no? Són les associacions i teixit associatiu a nivell de barri, que això m'ho va comentar una companya de Sabadell, de l'Obrera, que treballen des de l'antifeixisme en aquest sentit, no tant anar a confrontar els grups d'extrema dreta com s'havia fet històricament i tal, que al final també es cau moltes vegades en a veure qui és el que està més fort, el més valent, el que té més nassos o té més collons, no, d'anar-se a pagar amb qui faci falta, i que es cauen aquestes dinàmiques també que tampoc acaben sent molt útils si no hi ha una proposta més completa, no? Doncs des de la companya de Sabadell aquesta em deia que ells des de l'Obrera treballen l'antifeixisme, allunyant-se una mica d'aquesta tradició. Pedagogia, no, potser és? Exacte. És pedagogia i és praxis en el sentit de que ells creuen i han vist que fent associacions de barri, sindicats d'habitatge, espais autogestionats, bancs d'aliments, escoles de repàs, en què tothom pot aportar i tothom pot rebre l'ajuda del veïnat una mica i del barri, creen uns vincles de solidaritat i cooperació entre aquestes persones que fan que aquest barri, no, aquest veïnat, sigui molt impermeable a aquests discursos fragmentadors de l'extrema dreta. No? És a dir, si tu estàs una tarda com d'anar a classes de repàs amb un company migrant o després vas a un banc d'aliments i estàs treballant colze amb colze amb una persona de certa orientació sexual, tu després, quan et diguin per la tele aquests discursos o quan vegis que surten a un faristol i diuen que tals persones venen aquí a delinquir, a fer el mal o que són de tal o tal manera, com que estàs treballant colze amb aquestes persones i tens uns vincles amb elles, no t'ho creuràs i sabràs que és mentida. No? Gran pregunta i se'm fa molt difícil de respondre i se'm creua, no, el cap, o el que diu el cap i el que diu el cor o el que vol. A mi m'agradaria, sí, vull pensar que sí, que es pot sortir d'aquí com havent analitzat una mica quins problemes tenim com a societat i treure'n com lliçons i aprenentatges molt útils i molt vàlids per seguir millorant conjuntament tots i totes i seguir avançant cap a un món com més just, més ple, on tothom hi sigui dins, no? Però també és veritat que generarà aquesta pandèmia, ja ho estem veient, com una situació d'escassedat, d'incertesa, de por, de pànic, no? D'angoixa, d'ansietat a moltes persones, a milions de persones, i que són uns sentiments que ja sabem que històricament, també ho estem veient ara, poden ser molt aprofitats per l'extrema dreta per canalitzar aquest odi, no? I aquesta frustració i aquesta angoixa en el seu benefici. Aleshores, suposo que estarà en les nostres mans quina de les dues cares es doni i nosaltres estarem treballant per la primera, està clar, per la que volem.